Bon dia, Pablo. Vídeo breu, curt i ras, com sempre. Veient les declaracions dels ministres d'Israel que han de fer neteja de Gaza sí o sí, d'expulsar tots els gazetís i el que no vulgui marxar se l'ha d'enterrar viu, i he arribat a una conclusió. Hitler era un fill de puta, sí. Però va fer curt, sí. Putin és un dolent, és un fill de puta, sí. El d'Iran és un fill de puta, sí. El Gaddafi era un fill de puta, sí. El Saddam d'Iraq també era un fill de puta, sí. Els d'Iran són dolents? Bueno. Vist lo vist, que els dolents de la pel·lícula no siguem els occidentals, Perquè jo us recordo que els grans genocidis també a la Segona Guerra Mundial els van fer els aliats. Si no recordem Tòquio, recordem Dresden. Ja sé que és un vídeo molt tècnic, però no està fet per la gent, està fet per les persones amb dos dits de front. Si no recordem a la Índia la gana que els va fer passar a Anglaterra, perquè Anglaterra a la Segona Guerra Mundial va expoliar de manera indiscriminada a tota la Índia, portant soldats i menjar cap a Anglaterra, mentre a la Índia es feien de gana i moltes morts de gana. Bé, fins aquí el vídeo d'avui. Que els dolents de la pel·lícula no siguem els occidentals. Visca Catalunya lliure.